Bueno, buenas tardes a todos, entonces, gracias por estar aquí. Es un plaer tindre una vegada més. I també per a nosaltres és un plaer presentar-vos a la gent del poble de la vila de Vilallonga dels Camps. Amb els quals, pues mira, els han conegut avui, però ja semblem germans. Tot el dia que hem voltat per la Ribera, esquivant cotxes, com ha pogut, per anar a l'autobús, cap aquí, cap allà, cap allà junts, tocant tots els sols, una mica dels mosquits a tots, i ja som els germans. Bueno, és una gent que, com a nosaltres, pues, els han unit el món coral, d'acord? Potser neix una mica després que a nosaltres, és un cor relativament jove, com podeu observar, i bueno, estan molt llançats, perquè és el que passa, no? Que quan comencem, que ens menjaríem el món, de les ganes que tenim. Ells estan dirigits per Joan Martínez i bé, durant aquests anys s'han anat formant i han preparat, pues, construint un repertori, una mostra del qual pues, a vosaltres avui us volen mostrar. Nosaltres, com que estàvem agraïts que ells vinguessin aquí sense pagar res, pues, han dit, home, pues, més que sigui us ensenyarem una mica a casa nostra i anirem allà a dinar junts i pues, tot allò, tot això que està, no? per a res germans. És a dir, fem una mica de coneixement musical, però la veritat és que ens han conegut més dinar que no pas. Que no pas encara amb la música, La música ara sí al moment, ara sí al moment. Molt bé, doncs, només, abans de ficar-se... Aquí, molt bé. Bueno, molt bé, ja ens ha presentat ell a tots. Som de Vilallonga del Camp i fa 5 anys que hem volgut muntar la coral. I bueno, llavors el nostre director, Joan Martínez, que és el que ens porta, i estem molt contents de que ens hàgiu convidat i molt contents de com avui tot el que s'han ensenyat i tot el que hem fet. O sigui, que us ho agraïm moltíssim. Molt bé, només perquè estic llegint, potser ho heu vist fora també, tota la ressenya del seu currículum i jo crec que també interessat amb la informació relativa a Joan, la teniu aquí als programes, per tant jo no us ho llegeixo perquè ho podeu consultar efectivament. El que sí que us anuncio una mica és el programa que es cantaran, són 8 peces i totes elles giren al voltant del món del cinema. Començaran amb el tema de Cabaret, a continuació de la pel·lícula Casablanca, On passa el temps, de La vida és vella, el tema principal, La vida és vella, després de la pel·lícula, o crec que és una pel·lícula, d'Amor en Hawaii, tenim una cançó en anglès que es diu Can't Help Falling in Love, no puc evitar enamorar-me, no? Els Miserables, tenim Pots sentir el poble cantar, que és el tema que tots tenim a la memòria quan sentim l'obra, del musical New York, New York, pues New York, New York, i per últim, aquesta pel·lícula recent, de Crepúsculo, no? Amanecer, tenim A Thousand Years, 9.000 anys, d'acord? A tots vosaltres, la Coral Vila. Senyores i senyors, ladies and gentlemen, això és el Cabaret. Perquè t'encanta a l'habitació, la música està sonant. La vida és un cabaret, company. Vine a Yeah.
Vaig morir esperant-te, vine amb mi.
Thank you.